D'avui m'he proposat no cridar, però acabaré, crec que acabaré igual. Bé, llegiré dos de molt breus una mica sexuals, perquè en aquesta edat ja se sap, aquestes coses. Fàcils. Un és quasi violació al carrer i l'altre, no sé si sou de poble. A veure si l'entenem. De l'evident desig que respira pel carrer, no s'entén que la gent no vagi cartant-hi. No sé si recordeu els carros antics que porten com un enganx, no sé, a Mallorca dèiem maimó. Fosca a la païssa. Recolzat en el maimó bessut, tan pèl, tan ples fosques i magec, tot just arribat a la païssa. És un cau de polls i rates que masteguen els forcs de la palla, on m'he retut de vegades el sexe.